Jo sí que t'he entès, que m'he sentit una altra cosa. Jo és que m'he fotut una partida de merda. Capture the Vinga. Flag. Són els mateixos. Pues el s'ha d'anar per l'un de nida aquest. Hòstia, m'he tirat la granada al peu. Bueno, cosa promet, així de... Què dic? Sí, sí, la mare que et va parir. Hi ha un tio per darrere. Buah, tio, bona. Em maten. Vinga, un de nide. Vinga, m'hem salvat això. Tinc el Franco a mirar-me a l'altre voltat, eh? Que algú para el seu pont, eh? Home, tio. El balón de nida, aquest és la polla. Vale, però digue'm que està a les nostres roques, tio. Però que està a les nostres roques i m'ha matat al mig. I aquest no és ni el balón de nida. Mira el nostre. El balón de nida és aquest, clar, el que s'estava esperant al mig, que és on m'ha matat. We found their carrier. Ah, me cago en la puta. Bueno, con un poquito de suerte. Ojo, humo, mátate, cuidado. Estoy disparando a mí, Bien, Cari, bien. Muy bien. Muy buena. Ya llena la bandera, ¿eh? ¿Veis? Al pon. Bien. Nuestra pon. Sube otro, sube otro. Sí. Hòstia, aquesta salva, tio. Hi ha un tio tocadíssim allà. Ja no hi ha roquets. No hi ha gent a les roques, eh? Allà al centre. Joder, l'un de nida als collons, tio. Estan entrant dos a la base, eh? Jo estic sortint de l'estat. M'ha escanyat, eh? Tinc dos aquí, eh? Tinc dos aquí, nois. O sigui, que heu de tenir dos. Ens hem carregat a un. Vale, van ara per la meva banda. Per nostra bandera van dos. I sí que es queden a la bandera ells, eh? Sí, doncs jo crec que si aquests es queden... Jo crec que no. I és al fons hi ha un altre. Jo estic en el seu, estic en el seu. És que estava aquí, ja. Bien. Vamos. Oh, merda, l'he perdut. Vindrà en Franco, Mangui. T'està mirant. Està amb l'Aurea. M'imagino. Sí, pero está fallando. Vale, me dispara otro. Van por el medio, dos. Vale, ojo a la base, que els hi pot haver donat... M'he carregat el bo, m'he carregat el bo, va, que arriben dos. Tocadíssim aquest! Tocadíssim aquest! Bien, Cari, bien, muy bien. Pilla la pella, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, s'ha de córrer, eh? S'ha de córrer. Molt bé, CapCat. Vaig a aquests rockets. Meus? Hijo de puta. Meu. Oh, bona garba. Necessito una granada per... A veure, he vist, és normal. Que viene otro. Un tio pel pont rocs. Ojo, m'han pres un rocket per esquerra. Nostra esquerra... Nostra izquierda? Sí. Sí, sí, des de la banda izquierda. Ja lo veo. Pero bueno, por abajo, Mangui.
Vale, es el que se ha cargado el garba, creo. ¡Uy! ¡Que vaya tirón! Salsa me ha quedado una venta. Sí, sí, a todos, Greg. A mí no me gusta. Sí, pues sí. Depende de lo que estéis diciendo en aquel momento, pucha, no notas. Ya has llenado el centro, eh. Ahora se ha puesto al dato. Espérate, me he ido al centro. No, no surtis gaire, Mangui, hi ha un tio a dalt al centre. L'he baixat, diria. Per aquí, mira'm, mira'm a mi. Gràcies. Vale. No sé qui és que m'ha ajudat. Ui, mira! Tens un perdí l'hòstia, vale. Bona. Vaig a dalt, eh? Vale, estic fent que se sinta que una miqueta va ser davant. No va ser todo presionar aquí. ¿Eh? Luego que nada tan breu. Hi ha tres a aquesta banda de les roques. Bueno. Rockets. Sí, rockets. Rockets i tot, de fet. Els he fet anar a la seva base, amb la qual cosa els rockets han d'estar fàcils. Sí. L'havia de mangui. Vale. Tenim Franco, l'has pillat tu? Per avançar els manguis, ai, els manguis, els rockets. M'han acabat matant. Quants has gastat? Dos. Res. Si no us aviso, és que no queda. Vale, cap, mira'm. Hòstia, Aureas. Estic aquí amb el Franco. Ah, hòstia. Perdona. Ojo per baix i per les nostres roques també. Sí, l'he vist. Garba, aquí a la dreta. Allà on va la meva granada. M'ho super tocat pel medi. M'ha matat el Franco. El Franco està amb la bandera nostra. Garba. Vale. Hòstia, m'han matat a mi també. Ui, en Pau també. He tocat, he fotut una hòstia al tio que té la bandera. Va per les roques, va per les roques. Sí, però estan aquí. Buah, hi ha dos aquí. Oh. L'atacant és atràs. Vaja. És el moment d'anar per la seva, Cari, vés a por la suya. Passa de la nostra, vés a por la suya. Vale, sí, sí. Sí, sí, tant. És que crec que no tindrem ni l'un ni l'altre, eh? La podrà fer. Oh! Vinga, va, ara ja és una carrera. No. Cuida estar el Franco apuntando a su bandera, eh? Des del puente. Vinga, Copcat. Hi ha un tio just davant teu, eh? Bueno, és que... I tenia el Franco mirant-me. Estava fent... O la roca. Espera, coordinem una miqueta més, això. Ja sé que tenim pressa, eh, però... Ei, bandera. Hòstia, si ens en porten, és cagada, eh? Por roques. Boníssima granada. Vale. Vale. Té les roques ara, eh? Buah, jo estic a la seva base, eh? No puc. Té por roques. Se l'emporten? No. Ara potser sí, eh? Tio, te mueres ja o...? Vale, jo m'he quedat el meu. Sí, hi ha hagut un tiro. Buah. Vale, nois. Vale, hasta la nostra banda, eh? Però hi ha molta gent? Home, no, ara aquest rocket, tio. Tira. Vale, ens arrossegueu això. Hi haurà gent a la nostra bandera, eh? O sigui, on es pilla. Molt bona, Mangui. Bona grada. Mangui, salva l'Aureas. Com? Ui! Muy bien. Hòstia, Aureas, que bona. Uf. No sabia si me quedava el Thirster Pack, digo. No lo sé. Mira, la mierda que se ha comido el Onix, tu. Sí, en 22-11 que s'ha fet, però... Sí, sí, i això és com quan en el FIFA algú em fa un hat-trick, però li he fotut 6-3. Sí, sí, llévate la pelotita, saps? Que tengas un gran recuerdo de este partido.